La formació professional no és un plan B. És una via directa, pràctica i real cap a l'èxit. No tots necessitem una carrera per prosperar, i això no treu valor a la universitat. Es tracta d'escollir bé, segons els teus objectius i el teu perfil. Jo vaig triar el camí ràpid, com a camioner. Vaig aconseguir capitalitzar-me ràpid, però també vaig perdre-ho tot per no saber protegir el que tenia adequadament, ni saber invertir-ho bé. Vaig perdre la casa, els estalvis, i vaig haver de tornar a començar. I per això parlo avui, perquè tu no facis els mateixos errors. No es tracta només de guanyar diners, sinó de saber què fer amb ells. El missatge que vull deixar-te avui és clar. No deixis que la pressió social et faci pensar que només hi ha un camí cap a l'èxit.